El refugi de Campaguera. El de Campaguera és l'únic refugi antiaeri que es conserva a Nou Barris. Els veïns el van construir en començar a la zona els bombardejos dels avions italians. El refugi antiaeri 647 es va construir a la part més alta del barri, al carrer de Cornudella, i s'endinsava per l'interior del turó de la Peira a través del mur de contenció. Tenia dues entrades separades per poc més d'una cinquantena de metres, amb dues galeries que hi penetraven perpendicularment i es comunicaven pel final. Les galeries estaven cobertes de totxanes en la major part del recorregut des de l'entrada. Tant d'amplada com d'alçària del refugi, superaven els 2 metres. Les portes, de dimensions més reduïdes, estaven reforçades amb totxanes disposades horitzontalment. Al llarg del carrer de Cornudella hi havia un total de 4 entrades d'una factura similar, tancades per portes metàl·liques. El refugi reunia les condicions de seguretat recomanades, interiors reforçats i dimensions que fugien dels espais amplis per evitar ensorraments. A més, els refugis havien de tenir una farmaciola i material com pics i pales. L'any 1998, l'Associació de Veïns va visitar el refugi de Campaguera i va comprovar que es trobava en un bon estat de conservació. Actualment, l'Ajuntament estudia obrir el refugi al públic.